Sí, portem setmanes, mesos de treball intern i, per tant, tota la feina interna doncs, està avançant ràpidament i gairebé doncs, ja preparada. Serà un projecte de pressupostos expansiu, no tant com l'any anterior, però expansiu perquè estem en un context de creixement econòmic i, per tant, uns pressupostos, a banda de visualitzar el projecte de país que té el govern doncs, en cada exercici, permeten a canalitzar aquests majors recursos doncs, en despesa i en inversió pública. Per això és important i, novament, també aquí, vull dir, aquests recursos no, pertanyen a la ciutadania, s'han de canalitzar per enfortir els serveis públics, per enfortir les capacitats industrials, tecnològiques, de recerca que tenim i, per tant, doncs, esperem poder acordar doncs, un pressupost en la major brevetat possible. També incorporarem els agents econòmics i socials en aquesta elaboració final dels comptes, com vam fer per primera vegada l'any passat. Va ser, crec, un molt bon exercici i de nou aquest any doncs, ja hi estem parlant.